el que descobrim és tot aquell patrimoni valuós que Ferrocarrils hereta d'aquelles 18 companyies predecessores que té. Ferrocarrils no només és una empresa de mobilitat actual, només moderna, eficient, sinó que a més és conservadora d'un gran llarg. Com bé us he comentat fa un moment, és hereva de 18 companyies diferents. Alguns pensen en 18 companyies? Sí, sí, 18 companyies. Perquè aquí entren telecabines funiculars, vull dir, el ventall de història que té Ferrocarrils abarca molts àmbits, no només única i exclusivament el ferrocarril purament. Bé, ens embarquem en aquest viatge, espero que disfruteu molt, val? I explorarem una miqueta tot el que és el nostre patrimoni a Ferrocarrils. Pensem que Ferrocarrils ara mateix té 160 anys d'història, hi ha més de 160 anys d'història, i la gestió d'aquest patrimoni és un repte important. Tenim béns immobles, aquests béns immobles els tenim identificats amb estacions, dipòsits, tallers i altres edificis ferroviaris, no? Tots aquests han estat conservats durant el llarg. Malauradament, i malauradament també hem de dir, que molts d'ells s'han arribat a perdre. I l'altre gran àmbit que tenim és tota la documentació històrica. Ferrocarrils, com bé dic, és hereva de 18 companyies. Aquestes 18 companyies tenen els seus propis arxius. No tot arriba a Ferrocarrils. Ferrocarrils es troba amb documents molt dispersats, amb magatzems, amb baixos d'estacions, amb bosses de brossa. Al final hi ha una feina que es va fent des de l'inici de la pròpia companyia, que el que va fent és recopilar tota aquesta documentació i poder elaborar aquest arxiu històric que ara mateix estem a punt d'acabar de digitalitzar i poder-lo posar en valor, no? Ens queda un 10% aproximadament de digitalització d'aquest arxiu, i això el que garanteix és tota la seva preservació. Ja sabem que els documents són antics, i a partir d'aquí consultar documents antics el que té és un problema en la pròpia preservació. Però la història sí que ens ensenya una cosa a nivell de ferrocarril, que la evolució del propi ferrocarril ens porta a la situació actual. Per tant, malauradament, havent-hi algun tancament, s'ha pogut aconseguir que totes les línies, o majoritàriament les línies transferides en aquell moment, quan es restaura la Generalitat, continuïn en servei, i fins i tot d'altres. Bé, aquí entrem a la preservació del material històric. O sigui, Ferrocarrils, al final, des dels seus inicis, el que sempre ha tingut clar és que ha de lluitar, ha de conservar aquell material. Des dels seus inicis, em refereixo en que estem en una situació en què triga 15 anys en l'actualització i en les inversions de la línia, però no obstant així, continua fent servei de trens històrics des de pràcticament el seu inici. Per tant, continua fent serveis de tren històric a la línia Llobregat-Anoia, continua fent servei de trens històrics a la línia del Vallès, i això porta a que, ara per ara, tenim una preservació de material que ens arriba de les antigues companyies i que estaven abocats a la desaparició, i Ferrocarrils aposta per aquesta preservació. D'aquí es crea el que és l'espai de la via mètrica. L'espai de la via mètrica és un dels espais, dels 13 espais expositius que té Ferrocarrils de la Generalitat, on preserva material històric. Aquest espai el que aglutina és la col·lecció de vagons, locomotores i automotors de via mètrica més gran de Catalunya. I vull fer aquest matís, de Catalunya de via mètrica. Bé, aquest espai és una aposta de Ferrocarrils que el 2021 estableix un marc reglamentari, per tant, assumeix una responsabilitat envers la preservació del material històric, aposta per aquesta preservació i inverteix en aquesta preservació, i d'aquí que puguem gaudir ara mateix de quasi una vintena de vehicles restaurats, alguns estèticament, d'altres a nivell funcional, a l'espai de la via mètrica. En aquest espai el que podem gaudir és d'una evolució. O sigui, entrem a l'espai de la via mètrica i ens trobem amb una evolució de tot el ferrocarril des del seu inici. Recordar que la peça més antiga que disposa l'espai de la via mètrica és el cotxe Saló. El cotxe Saló és el 1893, originari del ferrocarril central català, i aquí anem fins a una de les peces més modernes que tenim, que en aquest cas és la locomotora 254, que fins al maig de l'any passat
continuava prestant servei de mercaderies a la línia Llobregat a París. En tot aquest ventall, en aquest espai, el que fa Ferrocarrils és preservar tota aquesta història i tot aquest llegat que li ha anat venint de les antigues companyies, posant-lo en valor i donant-lo a conèixer al públic general. Entenem com a posar-lo en valor general, en el sentit de que no, Ferrocarrils no es dedica a fer museus. Ferrocarrils es dedica a la preservació. És la seva responsabilitat i és l'aposta estratègica que té vinculada. I a partir d'aquí, tota aquesta preservació comporta una sèrie de verificacions històriques, de col·laboracions. Per exemple, moltes de les peces restaurades han sigut restaurades pel Museu del Ferrocarril de Móra d'Ebre, amb col·laboració amb Ferrocarrils. Tota aquesta col·laboració el que ens porta és a tindre una imatge més fidedigna, perquè moltes vegades no és fàcil arribar a aquest punt complet de preservació. Bé, tot això s'aglutina a la biomètrica. Al final, tota la història dels vehicles i la biomètrica es desenvolupa en què el país va evolucionant, és una evolució del país de Catalunya, i aquí, en el recorregut de biomètrica, queda plasmat. Biomètrica és una primera part, és un projecte inicial. Per tant, biomètrica anirà aglutinant encara més volum de preservació. No només ens limitarem en els vehicles. Els vehicles és una part important, és la part que potser porta la inversió més elevada. I a partir d'aquí, en aquest procés de preservació, entrarem en una següent fase. I aquesta següent fase són tots aquells elements ferroviaris que ara mateix estan distribuïts, que estan preservats, o estan emmagatzemats, o fins i tot estan exposats en alguna posició particular, com pot ser l'estació del vapor de Madrid. Escolta, que tot a dintre, sense cap problema. Doncs moltes gràcies per tot i repeteixo.